vols millorar el teu nivell de valencià, visita el Servei de Promoció i Normalització Lingüística. Bàsicament, per als estudiants de primer curs, el que fem és oferir formació lingüística. La formació lingüística general l'oferim en dos quadrimestres i en cursos presencials i semipresencials. Els nivells que oferim al campus de Gandia són el C1 i el C2, però tenim el centre d'autoaprenentatge que l'utilitzem per a nivells més baixos. En aquest any, com bé sabeu, com que la situació limita una miqueta la presencialitat, el Servei de Promoció i Normalització Lingüística oferirà tota la seva formació de manera virtual. A més, l'SPNL organitza activitats de promoció de l'ús del valencià amb l'objectiu de fomentar la participació universitària. Cinema, concerts, conferències, concursos, tàndems lingüístics i molt més. El campus de Gandia, el que ofereix diferent a la resta de campus de la Universitat Politècnica de València, és la proximitat. Crec que és un campus que ofereix tots els serveis de vera, però d'alguna manera sou un grup molt més reduït i podeu disfrutar-ho d'una manera més familiar. És un bon campus.